Pepe. Una espècie d'ambient de... això que dius... Yeah! Próximo viaje del Insoso. Disfrute de un concierto. Ja hi vaig, ja hi ha, això a mi em va passar de veres. Yeah, de veres. En una altra vida. Perquè després diguen que els porros no fan res. Un dia! Passejant per la Sabotja! Anava mirant cap a terra! Quan de sobte em va aparèixer un personatge que pareixia prou fet por! Li vaig preguntar qui era i em contestà: hola, sóc Pere i sóc un arbre. Vivia amb el Selmo i Lluís. Hola! Fins que un dia vaig deixar de ser feliç! Paquito el palma, eh? I el ratolí el fustiré. Ja no venia mai més, perquè sempre hi havia gent. Ja no volia jugar al truc la casa ja, perquè sempre hi havia algú que s'atracava a la navalla. Ja sense inseguretat arrellana, ja sense aberració humana. Seguretat arteriana i Sant Juan Cremada. Jo sé, sap, aberració humana. I decidiré anar endavant, em patiren el llac, però posaren tan males ganes que em deixaren estar. La casa em va cremar tant, em vaig suïcidar. Trobeu llegir. Adeu, sóc Pere, ja era un altre feliç. Ja sé sa inseguretat arberiana. Ja sé sa aberració humana. Això és de veres, que diu Xavi Castillo. Això és de veres.